Bon dia, el meu nom és Sara Garcia. En la videopíndola anterior ja vam comentar una mica la gran oportunitat que resulta ser també l'exportació per les petites i mitjanes empreses i com cada cop més incrementa el número d'empreses exportadores de Catalunya. Aquesta videopíndola d'avui crec que ens ajudarà a reflexionar sobre com elaborar un pla de promoció internacional, un pla d'internacionalització per enfocar de forma més ordenada la exportació i la comercialització dels nostres productes en altres països. Una petita i mitjana empresa moltes vegades genera certa por perquè no ha exportat mai i creu que l'exportació és un camí molt complex. Però, en realitat, l'exportació és un camí més. Cal una reflexió prèvia i generar un pla de promoció internacional que ens posarà ordre en el nostre camí per arribar al nostre objectiu. Nosaltres ens hem de fer unes preguntes. Ens hem de preguntar, primer de tot, si estem preparats, perquè tampoc es tracta de llançar-se a l'exportació de forma impulsiva. També hem de plantejar-nos què busquem en altres països o de quins mitjans disposem en la nostra empresa per afrontar aquest nou camí de l'exportació. Ho podem fer sols o necessitem d'una ajuda externa? Quins són els arguments diferenciadors del nostre producte que ens puguin ser exitosos en un altre país? On el volem vendre? Totes aquestes preguntes les hem de resoldre i en aquesta videopíndola el que farem serà donar un guió per poder-les treballar. La elaboració d'un pla de promoció internacional consta de 3 etapes importants. La primera etapa seria una autodiagnosi sobre la nostra empresa i les nostres capacitats exportadores. La segona etapa seria una reflexió sobre el nostre producte. Seria l'elaboració d'un pla de màrqueting. El nostre producte, si cal adaptar-lo per elaborar-lo de forma diferent a com es ven a nacional, és a dir, cal una etiqueta amb uns altres idiomes, un envasat diferent, un encaixat diferent per al transport, si hi ha unes certificacions determinades, totes aquestes reflexions del producte en si i també del posicionament del nostre producte per exportació, que pot ser diferent que per nacional, la política de preus, el canal de distribució. I una tercera etapa seria l'elaboració més concreta d'un pla comercial i una selecció del mercat objectiu. Els factors a considerar a l'hora d'exportar, si parlem des del punt de vista de l'empresa, són bàsicament els recursos humans i la capacitat exportadora de la nostra empresa. A què ens referim? Ens referim principalment, quan parlem de recursos humans, a la inquietud exportadora, que ha d'estar present inicialment en la direcció de l'empresa, perquè la direcció de l'empresa ha d'estar convençuda que vol exportar i d'aquesta manera també transmetre-ho a la resta de l'equip perquè estigui preparat per a aquesta nova etapa i per a rebre noves demandes i nova complexitat afegida. Però l'altre vessant seria seleccionar quina serà la persona encarregada de liderar la comercialització i el nou projecte de l'exportació. La nova persona ha de tindre unes característiques especials. Ha d'estar disposada a nivell personal, disposada a viatjar, disposada a un increment de complexitat, ha de tindre una empatia per l'exportació, una capacitat d'adaptació, hauria de parlar idiomes i, per altra banda, també l'equip, qualitat, producció, ha de tindre certes nocions d'exportació. És important formar l'equip prèviament. Si el nostre equip, si som un equip petit, perquè les petites i mitjanes empreses moltes vegades no disposem d'un equip humà molt gran, llavors podem utilitzar un assessorament extern i ajudar-nos d'altres empreses que ofereixen els seus serveis per iniciar l'exportació. Per altra banda, hem de fer una reflexió sobre la nostra pròpia empresa, les nostres capacitats. És a dir, si nosaltres volem incrementar la nostra facturació, la nostra productivitat, hem de ser conscients que requerirà una capacitat addicional a la nostra empresa, una capacitat addicional a la nostra empresa de producció, de temps i d'esforç en el nostre equip. També podem pensar en fer una anàlisi d'AFO que avalua les nostres fortaleses, les nostres debilitats, les amenaces del mercat o les oportunitats que hi ha en el mercat i ens ajuda a ubicar-nos nosaltres de què tenim positiu i què tenim negatiu enfront de la nostra competència per a introduir-nos en el mercat.
Passem a la part de producte. Nosaltres hem de reflexionar sobre què exportem, quin avantatge competitiva té el nostre producte, sobre com ens diferenciem envers el producte de la competència i com ho fem. Haurem d'implantar un pla comercial per a fer-ho, ens haurem de posicionar, haurem de pensar en un canal de distribució i haurem de decidir en quin mercat. Com a producte, hem de pensar sempre que el nostre producte caldrà probablement ser adaptat als altres mercats. El nostre producte requerirà d'un etiquetat diferent. Si anem a exportar-lo en països europeus, segurament les directrius europees són molt similars i l'adaptació de l'etiqueta és similar, però si anem a un tercer país haurem d'analitzar molt bé les declaracions legals que calen a l'etiqueta si ens fa falta alguna informació específica. Però està clar que haurem de fer una reflexió sobre el nostre etiquetat. Nosaltres, en el sector agroalimentari, hi ha uns requisits indispensables. Primer, la garantia i la seguretat alimentària, perquè recordem que estem treballant amb aliments. És bo que no iniciem l'exportació amb molts articles, és a dir, amb una gamma concreta, definida per exportació, que poden ser els articles de més venda o els que sabem que tenen demanda, perquè a part de l'esforç que haurem de fer comercial i un enfocament més precís de venda, penseu que haurem de desenvolupar etiquetes en diferents idiomes, haurem de desenvolupar potser un envasat o un encaixat diferent, el catàleg mateix, que el catàleg també s'haurà de traduir, és a dir, minimitzem una mica els costos afegits que suposa l'exportació i a mesura que avancem podem anar redefinint aquesta gamma, podem eliminar algun article, afegir-ne un altre per tal d'enfocar esforços. També penseu que heu de desenvolupar les fitxes tècniques. Les fitxes tècniques en exportació serà molt important perquè la distància fa que molta de la comunicació de producte abans de l'enviament de mostres sigui per e-mail o per altres mitjans de comunicació i hem de tindre molt definida la informació logística, és a dir, el pes unitari, el número d'unitats per caixa, el pes de la caixa, la paletització. La paletització és molt important des del punt de vista de que ens servirà per reduir costos de transport. Algun cop, aquí en nacional, nosaltres pensem en el que seria la caixa que estigui ben adaptada al producte, però per exportació hem d'anar un pas més enllà i hem de buscar una paletització que permeti transportar molt pes per palet, ja que molts cops els costos de grupatge seran fixes per palet i aniran a reduir-se en funció del número de palets que exportem. I per finalitzar, una part molt important en exportació és elegir quin mercat o mercats, dos països, seleccionem per iniciar el nostre camí exportador. Perquè el món és molt gran i, evidentment, en una fira podem tenir moltes oportunitats, arriben molts clients, hem d'atendre molts inputs, però és bo que si nosaltres elaborem un pla comercial amb un camí definit, tenim una inversió prevista per exportació, la enfoquem en un mercat, dos mercats màxim, perquè penseu que els costos d'exportació són més alts que els costos de comercialització en nacional i requereix un esforç que millor concentrem. Evidentment, tots els contactes s'han de tenir en compte. Si nosaltres en una fira ens arriba un contacte, l'explorarem. Però abans nosaltres ens farem un camí concret en exportació. A l'hora d'elegir els mercats, quins són els factors de decisió? El principal és elaborar un estudi de mercat. Per què? Abans de decidir hem de conèixer molt bé el mercat objectiu que tenim intenció d'abarcar. Farem un estudi de mercat que primer analitzarem el mercat com a tal, les seves dades generals i introductòries de país, la forma i naturalesa del govern, indicadors i política econòmica, plans de desenvolupament del país, facilitat en les comunicacions, característiques del comerç, també dades d'accés en aquell mercat, és a dir, la política general d'importacions, les llicències d'importació, el sistema aranzelari si tenim alguna barrera, també la reglamentació i altres factors que afectin al comerç. També és molt important que tinguem en compte el comportament del consumidor en aquell país i els canals de comercialització que s'utilitzen, que poden ser diferents d'un país a un altre. El moviment documentari, com és el cobrament i pagament. També és important en exportació que si no disposem d'empreses de crèdit que treballem
la primera comanda prepagament s'accepta en exportació perquè la distància fa que puguem accedir a aquest tipus d'avantatges comercials, i després els mètodes de promoció i les fires que existeixen, perquè potser inicialment el més apropiat és fer una visita al mercat en una fira i després anar-hi com a expositor abans de fer un desplegament complex en el mercat. I després d'aquesta anàlisi més objectiva del mercat, farem una reflexió més aviat subjectiva del mercat en si per nosaltres. Si nosaltres tenim un coneixement d'aquest mercat i de la seva cultura, si tenim algun contacte personal o professional que ens ajudi inicialment, si hi ha una proximitat geogràfica, altres factors que ens poden fer dedicar-nos en un mercat o en un altre, potser si nosaltres parlem o no parlem l'idioma del país, si tenim una oportunitat que ha sorgit de forma inesperada que ens pot ajudar a entrar-hi ràpidament, tots aquests factors faran que nosaltres seleccionem un o altre mercat. Bé, i el meu consell, ja us vaig dir, si no hem exportat mai, tingueu en compte que les regulacions europees són més senzilles que un tercer país, tindreu més complexitat afegida. Per tant, si no teniu dubtes sobre quin país escollir inicialment, un avantatge pot ser la menor complexitat que trobareu en països europeus. Com a últim consell, i ja hem parlat en altres videopíndoles, és elaboreu bé el vostre pla de màrqueting, quan ja tingueu el mercat pensat, i un pla comercial. Un pla de màrqueting enfocant bé el posicionament del vostre producte i el canal que s'ha d'utilitzar, i després un pla comercial on baixareu totes les vostres idees a xifres. El meu consell és que elaboreu un pla comercial a 3 anys, d'on baixareu les vostres idees i pla d'acció macroeconòmic a micro i desenvolupareu tota la compta de resultats fins a arribar a un resultat previst per adonar-vos de si el mercat sortirà o no sortirà rentable per vosaltres. Evidentment, no s'ha d'esperar resultats en un primer any, perquè primer s'ha de sembrar per poder recollir, i per aquesta raó el meu consell és que feu una vista a 3 anys. Sobre aquesta vista s'hauria de fer un seguiment, el primer any inclús mensualitzat, que ens permetrà redirigir el nostre pla d'acció en funció que anem executant les nostres accions. Bé, espero que us hagi resultat interessant el vídeo sobre el pla de promoció internacional i que us animeu a desenvolupar-lo en més detall abans d'iniciar les vostres ventes en exportació. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ens veiem en una propera videopíndola.